Benvinguts a la classe inversa de llengua catalana per ESO i batxillerat. Avui treballarem les categories gramaticals. Per tant, estem a morfologia, nivell bàsic, primera part. Les categories gramaticals es poden definir com els tipus de paraules diferents amb les quals comptem a l'hora de confeccionar les nostres frases, a l'hora de parlar i a l'hora d'escriure. Es poden classificar en funció de la seva morfologia, de la seva funció sintàctica i del seu significat, de la seva semàntica. Pel que fa a la morfologia, tenim que el nom és una paraula variable que pot posar-se en masculí i en femení, si la paraula té un sexe assignat, o en singular o en plural si n'hi ha una o n'hi ha moltes. També podem trobar alguna que sigui invariable i tingui la mateixa forma per les quatre característiques. Per exemple, noi, noia, nois, noies, o globus, que no té femení i tampoc té plural. Pel que fa a la sintaxi, el nom és sempre nucli del sintagma nominal. Per exemple, l'arbre, nom, arbre, nucli. I pel que fa a la semàntica, és una paraula de significat ple, és a dir, que té un significat real en la vida de tots nosaltres i, per tant, en el diccionari tindrà la seva definició. Escudella, gerani, etc. Pel que fa al pronom, també és una paraula variable que pot tenir masculí, femení, singular i plural, com ell, ella, ells, elles, o també pot ser invariable i tenir una sola forma, com i, pronom feble i. Quant a la sintaxi, és nucli de sintagma nominal perquè substitueix normalment un nom i també pot substituir un sintagma adjectival, un sintagma adverbial i un sintagma preposicional. Això ho veurem més endavant. Pel que fa a la seva semàntica, té el significat manllevat d'aquell sintagma que està substituint. Per exemple, el pronom el renta, aquest el pot ser el cotxe, pot ser el jastell, pot ser el nen, pot ser qualsevol altra cosa. Pel que fa als determinants, també són paraules variables en masculí, femení, singular i plural, per exemple, aquest, aquesta, aquests, aquestes, tot i que n'hi ha d'invariables, per exemple, el determinant 3. També els veurem més endavant. No són nucli de cap sintagma. Els determinants introdueixen el sintagma nominal, normalment acompanyen a un nom. La meva, Nina. Determinant possessiu, la meva, acompanya el nom Nina. I pel que fa a la semàntica, els determinants depenen d'aquest nom i l'únic que fan és donar-li un petit matís de gènere, nombre, proximitat, possessió, quantitat, exacte, inexacte, etc. Aquells pisos, els nostres pisos, 3 pisos. El nom és el mateix, aquells li donen matís de proximitat, els nostres li donen matís de possessió i 3 li donen matís de quantitat. Pel que fa a l'adjectiu, normalment és variable, encara que sigui només de dues formes. Per exemple, jove i amable només tenen singular i plural, joves i amables. Altres adjectius tenen les 4 formes. És nucli del sintagma adjectival. Per exemple, és solemne, solemne és un adjectiu nucli d'un sintagma adjectival. I pel que fa al significat, té un significat ple, d'aquests que també buscarem al diccionari. Elegant, esvelt, alt, baix, etc. Pel que fa al verb, és la paraula més variable de totes. Penseu que en una conjugació verbal hi pot haver desenes de formes, perquè depenen de la persona, primera persona, segona persona, tercera persona, del nombre, del singular o del plural, del temps, present, passat, futur, del mode, indicatiu, subjuntiu, imperatiu, de l'aspecte, perfectiu, imperfectiu, de la veu, activa o passiva, etc. Anava, anirà, ha anat, hagués anat, etc. Pel que fa a la sintaxi, és nucli del sintagma verbal, ell viatjava sovint, el verb és viatjar, i té un significat ple també de diccionari, sortir, sospirar, reflexionar, etc. Pel que fa a l'adverbi, és una paraula normalment invariable. Algun adverbi pot tenir algun canvi, però normalment és invariable. Aquí, aleshores, és nucli de sintagma adverbial, aviat vindrem, i té un significat ple de diccionari, d'hora, allà, a les palpentes. Hi pot haver locucions adverbials, és a dir, un grup de paraules que tenen un sol significat, a les palpentes.
Pel que fa a la preposició, en principi és invariable, a, entra, no és nucli de cap sintagma, evidentment, però introdueix el sintagma preposicional. Normalment el sintagma preposicional és preposició més sintagma nominal. La casa de fusta, i no té un significat propi, tot i que també el trobarem al diccionari, perquè serveix de relacionant. La paraula a o la paraula de no té un significat propi seu, serveix per relacionar paraules, sense, per a. Les conjuncions són invariables, que, si, o, relacionen els sintagmes entre ells i les oracions entre elles, del verb i, el gerat, conjunció i, canta o menja, conjunció o, i tampoc tenen significat, són relacionants, i, no obstant, tanmateix. I per últim, les interjeccions són invariables, a, va, equivalen a una oració. Uf, quan jo dic uf, en realitat estic dient estic molt cansat. Quan jo dic en realitat estic dient vigila què fas, o escolta'm que estic aquí. I també tenen significat ple. Ep, i ei signifiquen crides d'atenció en general o alertes o avisos.